Radio Barcelona, Cadena SER y el Instituto de Cultura del Ayuntamiento de Barcelona presentan Taxi Key, en adaptación especial para el programa La Ventana, según guión original de Luis G. de Blain. 60 anys després de la seva primera emissió, torna Taxi Key, la primera ficció radiofònica del gènere policíac. Després de triomfar durant els anys 50 i 60 a l'estat espanyol, l'emissió del guió, original de Luis José de Blain, s'ha tornat a posar en antena de la mà de la cadena SER i l'Institut de Cultura, amb l'objectiu d'homenatjar el responsable dels guions radiofònics d'aquesta mítica sèrie. Ahora, Oso, deprisa, al aeropuerto, el asesino está allí. Taxi Key tractava d'un jove llicenciat en dret, taxista de professió però amb llicència de detectiu. Aquesta història va atrapar setmana rere setmana a milions d'oients. Durant 18 anys va mantenir les famílies reunides al voltant del transistor i per això, després de 60 anys, s'ha volgut recordar una època en què la ràdio era la reina. És un programa que traspassa primer el públic objectiu que tenia aleshores la ràdio, que era el públic femení, al situar-se en el dissabte vespre, a les 8, les 9, les 10 del vespre, ja incorpora un públic més familiar. També és una sèrie policial que vincula l'audiència a través d'aquesta darrera part on es demana a l'audiència que participi dient qui és el culpable. I l'altre tercer element important és que era una sèrie humorística. És a dir, era una sèrie policial on s'esbrinava un cas, qui era el culpable del crim de la setmana, però tot en toc d'humor. Aquesta tarda a La Ventana, programa dirigit per Gemma Nierga i des del plató Toreschi de Ràdio Barcelona, s'ha tornat a sentir un capítol de Taxi Key. Avui Rafael Túria ha estat l'encarregat de donar vida al protagonista, però Taxi Key tenia en els seus inicis una altra veu. Quan sortíem de la ràdio de fer l'obra de teatre i sortíem a les 12 de la nit, a baix ens esperaven 30 o 40 noies perquè els hi firméssim autògrafs. Cosa que ara no es fa ni a la televisió, això. Per aquella època no hi havia més que la ràdio, i la ràdio era el boom. L'èxit de Taxi Key va fer que aquest personatge també arribés a la petita pantalla a través de 3 migmetratges protagonitzats pel mateix Palmarola. He echado un vistazo a la caldera de la calefacción y he encontrado en ella un par de zapatos. Los han quemado porque tenían arañazos producidos por los alambres espinosos cuando el señor Visconti llevó el cadáver al lago. De fet, ell havia de seguir fent el programa, però una oferta per actuar a Amèrica li va fer canviar de plans. A mitjans dels anys 70, Palmarola torna dels Estats Units i s'instal·la una altra vegada a Barcelona. La ràdio, després de la dictadura, es converteix en un mitjà informatiu i deixa la ficció per la televisió. Aquest retorn de Taxi Key té cert aire nostàlgic, però també de descobriment per les joves generacions, que no van conèixer una època on la ficció, a casa, només es podia escoltar. Hay un hombre armado en aquel coche. Mi tío de Arkansas. ¿Y ese tío quién es? ¿Un padre misionero? ¡Taxi, no me dejes solo!